Hola, soc Carla Redon, optometrista de la Unitat de Control de Miopia, i avui us vull parlar de com les lents especials pel control de la miopia poden ajudar a frenar la miopia tant en infants com en adolescents. El tractament pel control de la miopia està indicat tant en adolescents com en infants, la miopia dels quals va augmentant progressivament, especialment en els casos que tenen antecedents familiars de miopia alta o que els ha augmentat la miopia molt ràpid en poc temps. Aquestes lents es poden prescriure fins i tot en nens petits, a partir de 7 o 8 anys, si considerem que tenen la maduresa suficient per portar-les. El reemplaç és trimestral, es poden utilitzar durant 8 o 10 hores diàries i són personalitzades. Són personalitzades perquè s'han de fabricar específicament per cada pacient amb els seus paràmetres corneals. Doncs en primer lloc fem un examen visual complet on avaluem el grau de la miopia i la forma de l'ull del pacient. Les proves que realitzem són una graduació en psicoplegia, una biometria i una topografia. Si tot ens indica que no hi ha cap problema objectiu per iniciar el tractament, seleccionem la lent més adequada i fem proves d'adaptació per assegurar l'eficàcia i la comoditat d'aquesta lent al pacient. Aquest procés consisteix en ensenyar al nen a com s'ha de posar i extreure la lent, com ha de mantenir la higiene en aquestes lentilles i a fer-ne un ús correcte. Normalment es requereixen 4 sessions. Un cop el nen està ben entrenat i tolera bé les lents de contacte, se les emporta cap a casa per iniciar el tractament. Posteriorment fem controls periòdics per veure la visió i l'adequació d'aquesta lent de contacte. Diversos estudis han demostrat que aquestes lents de contacte especials poden ajudar a frenar la miopia entre un 40 i un 60% respecte a l'ús de les ulleres convencionals. Investigacions com l'estudi SMART o l'assaig clínic COMET n'avalen la seva seguretat i eficàcia en nens. A diferència de l'ús d'ulleres convencionals, aquestes lents de contacte especials no només corregeixen el defecte refractiu, sinó que també alenteixen la progressió de la miopia. I, enfront al tractament amb atropina, té l'avantatge que no genera efectes secundaris, com és la dilatació pupil·lar o la sensibilitat de la llum. A més, proporcionen una visió més nítida i més llibertat per a les activitats escolars i esportives.